del Whistler, que és el que sapigueu, està molt bé. Ja tenim els que tenen aquí, vendríem d'aquí. Molt bé, molt bé, molt bé. Jo també el tinc a Catanores, Corredors, representants que tindrem, el manador guia, l'entrenador, els tècnics. Treballarem perquè veritablement sigui un comitè paralímpic. Els nostres esportistes olímpics estan lluitant amb els dins les nostres possibilitats i la superació dels nostres esportistes per arribar a participar en aquesta Paralimpiada d'hivern. És un orgull pel govern. En la nostra tasca diària, com en aquest tipus de representacions. Gràcies.